Andreu i Piqué, ja farà una xerrada, fa l'exposició sobre Jordana de Cabó i Eliarda de Montellà, que van ser dues pelegrines medievals de la vall de Cabó en època medieval, i llavors ara sí que les deixo la paraula i podrà fer la seva exposició. Moltes gràcies, Pilar. Bon dia a tothom i moltes gràcies sobretot a l'IECAU per deixar-me fer aquesta conferència, aquesta ponència. Bé, el tema que veieu que tracto aquí parla precisament de dues pelegrines, de dues dones de la vall de Cabó en època medieval que van pelegrinar. De dones que han pelegrinat al llarg de la història n'hi ha hagut sempre, no és una exclusiva de l'edat mitjana, i les dones peregrinaven. Potser veig que els homes, per les circumstàncies que comporta ser dona, però ho feien. De fet, primer de tot, el que diré és que els dos documents, que són tres però són dos, després ho explico, formen part del fons de llinatge dels senyors de Cabuet, que evidentment van ser trobats a l'antiga canònica agustiniana d'Orcanyà. Aquests pergamins actualment es troben a la Biblioteca de Catalunya i tots dos van ser estudiats per Joaquim Miret i Sans pel motiu, de fet van ser publicats dins el Boletín de l'Acadèmia de Buenas Letras, el número 47, l'any, ara no he dit l'any, sí, juliol de 1912, perquè ambdós documents, ambdós manuscrits tenen presència de català. Bé, però em remeto ara pròpiament a l'aspecte del peregrinatge. El fenomen del peregrinatge no és un fenomen nou, ni és un fenomen de l'època medieval, ni és exclusiu de la religió cristiana, sinó que pràcticament sempre s'ha peregrinat. De fet, se sap que els grecs anaven a Delfos i els àrabs premusulmans ja anaven a la Meca. Els motius poden ser diversos, molts, des de complir una promesa, fer penitència, l'adquisició de relíquies, nobles i ciutadans notables, el fet de veure d'altres corts. De fet, he trobat, tot llegint, a veure si ho trobo aquí, que això ho vaig trobar molt curiós, que el 13 de maig del 1069 el bisbe d'Urgell va condenar a un pagès del comtat d'Urgell, Bernat Joan, a exiliar-se a ultramar perquè havia comès un homicidi. I llavors, clar, aquest pagès li va dir, home, jo no puc deixar el mas, i el bisbe li va commutar la pena i li va dir que bé, et commuto la pena, però has de peregrinar a Galícia i a Roma. Vull dir que també podia ser un càstig, peregrinar. I també hi ha estudioses del gènere que diuen que per les dones podia ser un pretext per abandonar els espais domèstics i entrar en un àmbit de llibertat. Si tenim en compte que, per exemple, pel que fa pròpiament al que és el peregrinatge en l'antiguitat, trobem precisament l'itineràrium d'Egèria. Egèria va ser una dona viatgera, una dona noble, i que precisament ha deixat itineràrium, un dels grans manuscrits del que seria pròpiament de les peregrinacions. Aquesta dona, que no se sap molt bé encara ara, i pel que he llegit, si era gallega o era d'Aquitània, doncs bé, sabem que ella viatjava i que no viatjava sola, que segurament viatjava de ben segur amb un sèquit. Doncs bé, aquesta dona va viatjar a Terra Santa entre el 381 i el 384 de la nostra era. Si anem a una pelegrina que va fer el viatge al que seria pròpiament, que també va deixar manuscrit, trobaríem la Margaret Kempe, una senyora del nord d'Anglaterra, que va peregrinar entre el 1436 i el 1438, i ella, tot i ser de procedència burgesa, el seu pare no va voler que tingués coneixement de lletra, que diríem, sinó que aprengués pròpiament les tasques de la llar. Però sabem que ella va viatjar tant a Roma, a Sant Jaume de Galícia com a Terra Santa, i de fet ella no sabia llegir i escriure, sinó que va
va recitar el que és els seus viatges a uns escrivans que li redactaven. De fet, el llibre de Buch, que explica precisament el pelegrinatge d'aquesta dona en aquests indrets, no està publicat ni al català ni al castellà, a hores d'ara que en tinc coneixement, que es titula de Buch, o de Buch de Marguerite Kempe. Per tant, de dones n'hi ha hagut, potser menys, pels motius que té ser dona al llarg de la història, i potser encara falta més buidatges de fons per trobar més dones. En concret, dins d'aquest fons del que és pròpiament de l'arxiu de la col·legiata d'Organyà, en destaco dos, que són els que he trobat fins ara. Són, de fet, dues dones, Jordana de Caboet per un cantó i Aliarda de Montellà per un altre. Mireu, aquesta foto que us he posat aquí, aquesta foto que us he posat aquí és precisament una dona, és una pelegrina. De fet, aquestes pintures són les pintures gòtiques que actualment les trobaríem al Museu Diocesà i Comarcal de Lleida i que abans formaven part de l'antic refectori de la Pia Almoina de la Seu Vella, la ciutat de Lleida. Les pintures són anònimes i es van fer entre el 1330 i 1045. Doncs bé, dins d'aquestes pintures, es veu bé? Sí. Doncs dins d'aquestes pintures, perquè la Pia Almoina recollia tant a pelegrins com a també gent necessitada. Doncs bé, dins del que és pròpiament els pelegrins hi ha dues dones, és a dir, curiosament hi ha una paritat força concreta. Hi ha 3 homes i 2 dones, de fet, a veure, no m'hi estaré gaire, aquesta és una d'elles, que ja veieu que en el capell porta la simbologia de la creu de la petxina de Sant Jaume. A veure, aquí, això si ho sabrem fer anar, aquí hi hauria aquesta pelegrina d'aquí, trobem diversos personatges, aquí també hi ha, a veure això, hi ha també dones, però aquesta és una de les pelegrines, que és aquesta que us he ensenyat abans, i aquesta és l'altra, d'acord? I a més aquesta en el capell porta tant la petxina com la creu, aquí amb el bastó. Doncs bé, trobem 2 dones, per tant és evident que les dones pelegrinaven. Llavors, en el cas d'aquestes 2 dones que trobem, pel que fa... Dins d'aquestes 2 dones que tenim documentades, clar, tenim documentades la seva intenció, com molts dels peregrins que anaven, ja sigui perquè feien testament o feien donacions. En aquest cas, evidentment, si haguéssim de fer uns punts comuns, ens trobem amb 2 dones benestants, de la noblesa. Una d'elles, la primera, la tenim amb el que és, a veure, la Jordana de Caboet. El document surt com a Jordana. Li poso jo el Caboet, evidentment, perquè era filla de Guitarizaro i Gibelina de Montferrer. Per tant, era filla d'un senyor de Caboet. I ella, peregrina, ara sí que us passaré el document, no s'ha trobat, que veieu que aquí baix poso, que el dors posa això de document de llengua catalana, perquè va ser un dels documents que Joaquim Miret i Sans va tindre en compte, perquè surt un mot, surt una toponia, Vila Plana, que jo he preguntat a la gent de Cabó i ara com ara no saben molt bé dir si la Vila Plana existeix o no. Bé, si hi ha alguna notícia d'última darrera hora m'ho dieu. Doncs bé, ella, què és el que fa la Jordana de Caboet? Doncs bé, fa la seva donació, pròpiament, a la canònica d'Organyà, decideix anar a peregrinar a Jerusalem i fa donació d'un mas. Però sempre aquestes donacions eren unes donacions del per si de cas, perquè si de per cas se'n surten i tornen, doncs que allò ho puguin tornar a recuperar. A diferència pròpiament de Liarda de Montellà, parlaré després, Jordana, Liarda de Montellà, ella manifesta que se'n vol anar pròpiament a Sant Jaume i en el cas de Jordana la seva peregrinació la vol fer pròpiament a Jerusalem i ella sí que explicita molt bé les seves motivacions, que són com molt religioses, perquè us ho tradueixo en català. Diu, ha de redimir els seus pecats. Diu, he sentit en la predicació i les amonestacions dels sants que és molt bo i molt convenient per a mi edificar en qualsevol lloc que sigui una casa de Déu, perquè l'almoina allibera l'ànima.
en el moment de la mort. Em reconec carregada amb la màcula, la taca del pecat, és a dir, no sé, la Jordana que havia fet en aquella època, que pogués estar en pecat, però ella creu que d'anar en peregrinació. I això, és a dir, ella dona un mas que el seu germà, canònic agustinià, que el seu germà Miró Guitar, sí? D'acord. Que el seu germà Miró Guitar i la seva dona Valença, Miró Guitar, el fill de Guitar Isarn, doncs bé, un mas que es troba a la vila de Caboet, en un lloc que en diuen Vilaplana. No sé si els de Cabó em sabeu dir si aquesta Vilaplana està en algun lloc o altre. Doncs bé, en aquest moment hi havia una Vilaplana, aquest indret, i bé, ella fa una donació a la canònica d'Organyà, mentre que, dient això, mentre visqui que el tingui, perquè si torno, doncs, que jo pugui continuar tenint, evidentment, pròpiament accés en aquest mas. Ara, això sí, un cop ella no hi sigui, ja el dona directament al que és a Santa Maria. En el cas, ella, Jordana, veiem que hi ha una motivació molt religiosa i no sabem, cosa que de Liarda sí que ho sabem, si era casada o no, si va ser casada, si va tindre fills, no ho anomena. Si hagués tingut fills vius, amb molta probabilitat sortirien. La gran diferència potser que podem trobar, no tant ni de forma ni de contingut en les donacions que poden fer homes i dones, és l'estatus vindria a ser el mateix, és a dir, en aquest cas serien dues dones de noblesa, dues dones benestants. Ara el que sí trobem generalment, la gran diferència seria pròpiament l'estat civil. És a dir, els homes podrien anaven a peregrinar, estessin casats o no, i bé, deixaven allò, la família arreglada, ara 5 minuts, molt bé, deixaven la família arreglada doncs pel que els hi pogués passar. Les dones que aquí he trobat o són solteres o són vídues, i ja els fills els tenen allò crescudets que ja puguin fer la seva, que vindria a ser el cas de la Liarda de Montellà. La Liarda de Montellà, que us parlo, cosa curiosa, 5 minuts, molt bé, cosa curiosa, és a dir, hi ha mateix dia, mateixa data, a veure on tinc jo el dia aquí, la Liarda, el mateix dia i la mateixa data, que això ve ser, la conversió a la data és el 20 de març, no sé si ho tinc aquí, 20 de març de 1157. Doncs bé, tenim pròpiament una donació, però aquesta donació l'amplia el mateix dia. Per tant, són dues donacions, però una és l'ampliació de l'altra. Bé, clar, la Liarda de Montellà, que Montellà ja sabeu que és aquest indret pròpiament de la vall de Cabó, indret despoblat, la casa de Montellà, situat pròpiament al que és l'eixamplament de la Vall d'Inglada, i que tinc entès que va ser habitada fins al 1970. Queden restes de la casa i, si no m'equivoco, també de l'església de Sant Llorenç, una petita església. Doncs bé, ella fa dues donacions i, evidentment, Liarda és una dona molt benestant. Ja d'entrada es fa dir jo domna, es fa dir allò senyora, jo domna Liarda de Montellà, i llavors ella esmena que vol peregrinar a Sant Jaume, a diferència de Jordana no especifica que fos per un pecat que va fer molt dolent. El que sí dona són 2 masos que li va llegar el seu pare per part de l'avi, i després, a part d'aquests masos, que els fan donació a la canònica, també ens parla de la roba. Avui en dia podem trobar una absurditat, però fins no fa gaire la donació de la roba era importantíssim, és a dir, la roba eren béns preuats, i clar, aquí surten els mots en català, les guadelles, els llençols, els plomats, les tovalles i una callera. Per això és un dels documents que també Miret i Sans estudia. I bé, evidentment, aquí sí que ella ens parla de que fa pròpiament aquestes donacions a aquests 2 masos, amb tot el que li produeixen els masos, i que es faci la protecció i defensa de Ramon Arnau i la meva filla Sança. És a dir, ja té 2 filles que ells mantinguin i ajuden a Santa Maria a tenir a defensar totes aquestes coses contra els homes. Té 2 filles i un gendre. Per tant, ella fa donació, amb el supòsit que no torni, que tot això passi a la canònica, i que, evidentment, té 2 filles, té un jove, amb la qual cosa, molt bé, 2 minuts, ella sí que és una dona casada, però fixeu-vos, amb fills, però és vídua. Tot fa semblar que és vídua, per tant, un estat civil que l'allibera
d'unes obligacions pròpiament de la llar i que pot fer el que vol. Per acabar, dir-vos que, per exemple, sempre hi ha una excepció a tot, i aquesta senyora anglesa, la Margarita Kempe, se sap que ella va abandonar els fills i el marit i se'n va anar a peregrinar. Per tant, vull dir, d'excepcions n'hi ha. No és el cas de les nostres protagonistes, Jordana de Cabuet i Liarda de Montellà, que evidentment peregrinen, la intenció la tenen, si saben tornar o no, això no ho podem saber, però que la intenció la tenen. De donacions fetes i testaments per anar a peregrinar, n'hi ha moltíssims, el comtat d'Urgell n'és ple, majoritàriament d'homes, però també vull reivindicar des d'aquí aquestes dones que demostren que les dones també peregrinaven. De ben segur que algun que altre document s'acabarà trobant. Doncs bé, moltes gràcies.